Gravable, no? Gravant. Llavors ens... Estàs gravant? Gravant. Sí. Estic gravant. Acció. Faré servir un telèfon Code8, Accent amb una imatge, no caldrà ficar el telèfon. Vale, tallem. Tornem a començament. T'has quedat amb nosaltres, què li has dit? Què li has dit? El programa total no ho entenem i tot Hòstia, això. tio. T'has quedat amb nosaltres, tio. Que és algo amb codi, segur que l'ha Sí, insultat. caso la pamo sola i que... Segur que ens han insultat amb PHP. Codi. Veus, entra una mica allò, que estic Aquí. al final. Aquí, això. Entra una mica, on? Aquí? Tota l'estona? No, Tota l'estona? no podríem posar un... No. Un moment, dins d'un gris, quina diferència? Els tenen fotos Quina diferència entre allò i això? I això. El llibre? I això. Què? No. I de passada veiem descaradament la marca. He de simular una mica. Vale, escolta una cosa. Marqueu la posició final de la... Sí, la posició final està aquí. Sí? Sí, no? M'has marcat tu, jo ho veig. Com ho veus? Aquí, mira. Així m'has marcat tu. Vale, et pots posar... Posició final? Per l'altra cara funciona la calculadora? Sí, sí. Això no és que ens tallat, fica't en la posició final. Seria molt bo, eh?